pot fer el 6 el València. És Guedes amb la pilota, està amb la gasolina fluixeta, la demana el segon pal Pereira en la frontal, Pereira fa un amago, Pereira pot llançar, Pereira que li pega el gol, gol, com els ous posen mitja dotzena, gol, del València i final Andreas Pereira. Gol del Valencia patrocinat per Ferto, concesionario oficial Peugeot en Torrent i Silla. En la jugada final Pereira sentencia el partit. A la fi, partit superboig en el Villamarín. Ha marcat Pereira. Betis 3, València 6.